Contes clàssics. Les dones de Bismarck. Fa molts segles, a l'antiga Alemanya, l'emperador Conrad estava en guerra amb el duc de Baviera. Després d'una batalla terrible, el duc i els seus homes van haver de fugir cap al seu castell, al poble de Bismarck. Bismarck era dins d'unes muralles de pedra, gruixudes com un roure ben gros i tan altes que ningú les podia saltar. Tenien unes portes de ferro enormes que cap exèrcit podia travessar. El duc parlava des de les escales del castell ple de confiança. Gent de Bismarck, esteu segurs dins d'aquestes muralles tan sòlides? La gent de Bismarck va cridar d'alegria i es va enfilar a la part més alta de la muralla per veure l'exèrcit de l'emperador. L'Elsa, una jove que vivia al poble, hi va pujar amb el seu marit. Va veure que la gent feia ganyotes als soldats enemics i se'n reia. Bismarck no caurà mai en mans de cap exèrcit! Però l'Elsa no n'estava tan segura. Va veure com el vast exèrcit de l'emperador Conrad instal·lava al campament fileres de tendes blanques amb la bandera vermella de l'emperador al capdamunt. Centenars de soldats es preparaven per assetjar el poble. Fins i tot va veure l'emperador muntant el seu esplèndid cavall blanc. Va resultar que l'Elsa feia bé de preocupar-se. El setge va durar moltes setmanes. Era veritat que cap exèrcit podia travessar aquella muralla, però també era veritat que al poble no hi arribaven provisions ni aliments de cap mena. Els soldats bavaresos es van quedar sense fletxes per disparar a l'enemic. Els sacs de gra i de patates eren gairebé buits. La gent tenia molta gana. A Bismarck aviat tothom es moriria de fam. La gent del poble trucava a la porta del castell i suplicava al duc que hi fes alguna cosa, però el duc no s'aixecava del llit. Es negava a rendir-se, es negava a acceptar la realitat. La gent hauria de buscar alguna manera de no morir-se de gana. L'Elsa va decidir encapçalar un grup de dones que aniria a demanar pietat a l'emperador. Van obrir les portes de ferro de bat a bat i van treure una bandera blanca. L'emperador va ordenar als seus soldats que acompanyessin les dones a la seva tenda. La tenda de l'emperador era magnífica, seda blanca com la neu, amb tapissos vermells i daurats que penjaven de totes les parets. Conrad seia en una cadira de fusta tallada al fons de la marquesina. Les dones van fer una reverència a l'emperador i l'Elsa va suplicar que tingués pietat. L'emperador Conrad era un home just i honorable i va oferir un tracte a les dones. Li havien de prometre que obririen les portes perquè el seu exèrcit pogués entrar a Bismarck sense lluitar. A canvi, deixaria que les dones i els nens en sortissin sans i estalvis i que s'emportessin tot el que poguessin carregar. L'emperador sabia que dins encara hi quedaria molt d'or per ell. I tots els homes de Bismarck serien capturats com a presoners de guerra. L'Elsa no tenia més remei que acceptar el tracte. Dins les muralles, la gent corria amunt i avall per decidir quines coses de valor s'emportarien. Una dona va embolicar frenèticament una catifa molt cara i se la va lligar a l'esquena. Una altra dona va ficar tant d'or i joies com va poder a dins d'un sac. L'Elsa va abraçar el seu estimat marit i se li va trencar el cor. Com podria suportar anar-se'n sense ell? Però llavors va tenir una idea. Va reunir totes les dones i els va demanar que s'ho repensessin. Què és més valuós que l'or i les joies? A l'hora pactada, l'emperador Conrad i els seus soldats van veure que s'obrien les enormes portes de Bismarck. Les dones i els nens del poble van començar a sortir cap als camps. I llavors els soldats es van adonar de quins béns preuats portaven les dones a l'esquena. No eren joies ni or. En lloc d'això, cada dona hi portava el seu marit, el seu fill o el seu germà. Fins i tot hi havia dues nenes petites que s'esforçaven per portar el duc a collibè. El covard del duc tremolava de por. Els soldats de l'emperador es van adonar que els havien enredat i van desenfundar les espases. Però l'emperador Conrad, damunt del seu cavall blanc, els va aturar i els va ordenar que deixessin passar les dones. Va riure i va acceptar la intel·ligent jugada de l'Elsa. Deixeu-les passar. Compliré la paraula. Aquestes dones saben el que és realment valuós. I així, l'exèrcit de l'emperador es va quedar amb el castell i tot l'or que hi havia. Però tots els homes, dones i nens del poble estaven sans i estalvis gràcies a la saviesa de les dones de Bismarck.